Bona nit. Tinc aquella sensació de fer l'última classe del dia de la darrera hora, però intentaré seduir amb un tema que sé que és absolutament, diguem-ne, molt concret, però que sí que em preocupa molt. Sí que em preocupa molt. La veritat és que avui aquí és el primer dia que faré el posicionament públic respecte a la LOSU i ho vull fer en seu parlamentària perquè crec que és on pertoca. No n'hem explicat ni n'hem donat molts detalls a nivell mitjans de comunicació, sinó que ho fem aquí a la Cambra Parlamentària, al Parlament de Catalunya. Aquesta llei és transcendent? Sí, ho és. Només hi ha hagut dues lleis en l'àmbit universitari, la llei de reforma universitària de l'any 1983 i la llei orgànica d'universitats del 2001. I, per tant, són lleis que tenen un recorregut de 20 anys i, per tant, són lleis que condicionen el desenvolupament present i futur del sistema universitari. La LOSU és una normativa que impacta i impactarà en el present i futur del sistema universitari català i que la LOSU limiti, restringeixi o coarti l'ambició i l'estratègia del sistema universitari català serà un pas enrere, una mala notícia. El sistema català va néixer amb visió pròpia i mirada cap a Europa i en aquesta visió no té encaix amb el sistema universitari espanyol quan fa referència al seu funcionament, les seves competències o la seva estructura. Crec que la singularitat del sistema universitari català només es podrà desenvolupar en un estat propi i el sistema de finançament del sistema universitari només es podrà dotar del finançament que realment necessita i mereix la potència del sistema de coneixement del país en un estat propi. Però aquesta llei impacta molt. I avui el que estem fent i explicarem amb responsabilitat i amb transparència què és el que ens preocupa d'aquesta llei. Primer, que crec que explica molt bé com es fan les lleis per part del govern espanyol. Si vostès van a la pàgina web, ho poden consultar amb els seus ordinadors, trobaran l'avantprojecte i una memòria d'impacte normatiu. Res més. 4 reflexions. La primera, aquesta llei defensa un model únic d'universitat. Què vol dir? Doncs escoltin, a Europa hi ha universitats intensives en recerca, però també hi ha universitats intensives en transferència o de ciències aplicades i universitats intensives en docència. Doncs la LOSU només estableix un model únic d'universitat, que és el model únic d'intensiu en recerca. A nosaltres ens agradaria que la LOSU obrís aquestes vies per poder continuar les universitats especialitzant-se, com ho fan les universitats d'Europa. Segon, manca de visió a la governança universitària. El sistema universitari català té personal, professors laborals i funcionarials. Per què no pot ser rector d'una universitat pública una dona catedràtica laboral i ha de ser una dona catedràtica funcionària? Ja n'hi ha prou. El personal laboral del sistema universitari català també ha de poder ser rector o rectora d'una universitat. Això, en aquest sentit, es continua pensant en aquest model funcionarial de les universitats espanyoles. 3. La LOSU del ministre Subirats és uniformadora i vulnera l'autonomia universitària. La LOSU estableix pautes idèntiques a totes les comunitats autònomes amb independència de les polítiques que han aplicat i de l'avaluació dels seus resultats. I us explicaré uns exemples. El desenvolupament d'una via laboral permanent conjuntament amb la via funcionarial, és a dir, a Catalunya tenim el desenvolupament d'una via laboral que ha funcionat i que, per tant, necessitem continuar desenvolupant aquesta via laboral amb autonomia, amb singularitat, i aquesta llei no ho permet. Per què? Perquè està més pendent del sistema funcionarial espanyol. Segon, limita el model acadèmic que s'estructura en graus, doctorats i màsters. Per què la LOSU no permet que les universitats catalanes puguem continuar fent graus de 180 crèdits com es fa a Europa? Per què no es pot deixar aquesta via oberta als graus de 180 crèdits com hi ha a Europa? La LOSU tampoc ho permet. Tercer, i el que em preocupa més, quan s'aprova una llei, i alguns ens hem manifestat amb el pla, quan s'aprova el Pla Bolònia, el més important és que s'apliqui, que sigui aplicable. I jo em pregunto, la LOSU qui la paga? Qui paga la LOSU? Perquè el govern espanyol legisla, però qui l'acabarà pagant som nosaltres. Quin és l'impacte econòmic de la LOSU? No ho sabem, el Ministeri no l'ha fet. No l'ha fet. És més, a la pròpia llei i l'impacte diu que ha de ser el govern autonòmic que faci la valoració econòmica de l'impacte de la LOSU. A mi em sembla d'una deslleialtat institucional absoluta. No es pot aprovar un text d'una llei sense impacte econòmic. No es pot aprovar el text d'una llei sense impacte econòmic, perquè llavors està jugant amb la seva aplicabilitat. I sé que el que dic
És controvertit de dir-ho políticament, però des de la responsabilitat que em pertoca com a consellera de Recerca i Universitats, haig de dir que no hi ha una valoració econòmica de l'impacte de la LOSU. I no jugarem a donar suport a una llei que no sabem que es pugui aplicar. I pensarem en cada un dels vicerectors i dels aplicadors d'aquesta llei que hauran de tenir dificultats cada dia en la seva aplicació. Però nosaltres sí que hem fet els deures, perquè el govern espanyol és això, jo legislo i tu pagues. Segurament deuen estar preocupats pel traspàs de beques, deuen estar gestionant el traspàs de beques, per això no han fet la valoració econòmica, deuen estar preocupats per l'execució del pressupost, deuen estar preocupats de la inversió en defensa, perquè veig que el ministre també la defensa, però nosaltres sí que hem fet aquesta avaluació econòmica. I els dic, la LOSU suposarà pel Govern de la Generalitat de Catalunya com a mínim 67 milions d'euros. Qui ho paga? És molt fàcil parlar de precarietat i de plans i quedar bé als mitjans de comunicació. És molt fàcil. Però després qui ho ha d'aplicar és el Govern de la Generalitat i aquesta llei va acompanyada sense un pla de valoració econòmica. I això es diu legislar malament. I això es diu deslleialtat institucional. I això es diu no pensar en els vicerectors i vicerectores quan han de signar els contractes d'aquesta llei. I això no ens ho podem permetre. Per tant, d'entrada, la LOSU val 67 milions d'euros. Qui ho paga? No he vist cap informació respecte a això. Nosaltres volem augmentar la dotació econòmica en infraestructures. Volem treballar pel relleu generacional i, de fet, ja hem treballat de manera consensuada en una jornada sobre com millorar i retenir el talent i fer mesures efectives i aplicables des del Govern de la Generalitat per acabar amb la precarització laboral el proper any i estem treballant un pla conjunt i l'aprovarem, però que sigui aplicable. Jo no vindré aquí a aprovar plans, ni ho he fet aquest any, sense que hi hagi dotació pressupostària al costat i sense que hi hagi concreció. I aquesta és la realitat de la LOSU. Com es paga això? I és deslleial que ho hagi de pagar el Govern de la Generalitat sense una aplicació i una valoració econòmica. I per què? Doncs perquè, clar, baixem la dedicació docent de diverses figures del professorat, que podríem estar d'acord, però s'haurà de compensar amb contractació d'altres professors. Com es paga això? I em pregunto, un professor que, per exemple, és publicitari d'una agència, que és autònom, li interessa ser indefinit d'una universitat? El que ens interessa és que els falsos associats deixin de ser falsos associats, tinguin millors condicions laborals. Això és el que ens interessa, perquè el professorat associat és aquell que per la seva expertesa entra i surt de la universitat i se li ha de retribuir millor. I tant que sí, i tant que sí, que tots hem sigut membres de departaments i els professors entren i surten els professors associats. El que hem d'evitar és que hi hagi gent que faci la tesi doctoral sent fals associat. Això sí que ho hem d'evitar. Això sí. I una mesura és eliminar la taxa de reposició, que tampoc he vist aquí que hi hagués cap canvi en la taxa de reposició. Per tant, fer titulars als mitjans de comunicació és molt bonic i els compartim. Però hi ha d'haver dotació econòmica darrere o parlar d'això. O, com a mínim, que el Ministeri enviï una simple valoració econòmica de la LOSU, perquè si no és deslleialtat institucional i nosaltres no hi jugarem. I sé que aquest discurs que faig avui aquí no és fàcil, però és la meva responsabilitat dir que una LOSU i una llei universitària, com ho era el Pla Bolonya, havia de ser aplicable i havia d'anar amb dotació pressupostària, perquè si no hi ha dotació pressupostària estem parlant de brindis al sol. Estabilitzar associats, clar que volem, i ho treballarem l'any que ve, amb els pressupostos ho treballarem, i estem treballant en totes les universitats, i tant que ho treballarem, i tant que traurem les places que puguem, i tant que ho farem, i treballarem pel capítol 1, i ho estem treballant, però no farem res ni prometem res que no puguem complir, i això ho hem fet aquest darrer any. Aquesta llei està en tràmit parlamentari i vostès tenen l'oportunitat d'enriquir tot allò que nosaltres estem preparant amb aquestes esmenes des de la voluntat d'escolta. No vaig entrar una moció, no vam presentar una moció a l'anterior interpel·lació. Tota la mà estesa, però amb la reforma laboral el govern espanyol va acabar comprant i aprovant a la llei de la ciència les mesures que vam aportar des del Departament de Recerca i Universitats. Ens van criticar, però van ser les que finalment es van aprovar, perquè ho vam liderar des d'aquí, perquè sabem els gerents de les universitats i sabem quin és l'aplicador del dret de cada un dels casos. Per tant, estem compromesos amb l'estabilització del personal, però també estem compromesos a parlar des de la responsabilitat i des de la concreció, que les mesures han d'anar acompanyades de finançament.
i amb això és el que estem compromesos i estem oberts a seguir negociant.